Dins els actes de la Diada, el mateix dimecres al matí, va fer-se l'ofrena floral al monument de l'Avinguda 11 de setembre. Després que els partits polítics, a excepció de la CUP i el PP, dipositessin les seves ofrenes, una representació de l'Ajuntament va fer l'ofrena institucional. Aquí davant, aquí al mig. Seguidament, l'agrupació coral cardedeuenca va entonar el cant de la Senyera. L'alcaldessa Calamanda Vila va llegir unes paraules de Prat de la Riba sobre la nació. A l'escenari l'acompanyaven els caps de llista del PSC, Montserrat Cots, Esquerra Republicana, Jordi Cots, Iniciativa per Catalunya, Carles Guinart, i Gent pel Canvi, Jordi Abad. Els regidors de la CUP havien marxat ja per participar en la Via Catalana. En acabar, tots els assistents van cantar l'himne dels Segadors, acompanyats per la Cobla i l'Uro, mentre la Senyera pujava pel màstil que l'ha fet onejar.